Soc la Maria Teresa Corón, consellera de Càritas Diocesana de Terrassa, en representació de l'Arxiprestat de Mollet. L'Arxiprestat de Mollet compta amb les poblacions de Mollet, Parets del Vallès, Lliçà de Vall, Montmeló, Santa Maria de Martorelles, Sant Fost, la Llagosta i Santa Perpètua de la Mogoda. Molt bé. Degut a la pandèmia del Covid i per tal de garantir que tots els nostres projectes, sobretot aquells que eren de bàsics, com són l'alimentació i són el menjador social, en el cas de Mollet, es tenien que garantir. Evidentment es tenien que garantir amb totes les mesures higièniques que eren necessàries i procurar el distanciament social que requereix. També l'acollida es va continuar, però telefònicament, i en casos concrets, en casos excepcionals, es podia fer presencialment. Clar, el problema que teníem era que tots els voluntaris són persones jubilades i grans. Llavors, en un consell parroquial, on hi compta l'Espetxe Barri i el Mijac, ells es van oferir a poder substituir-nos en aquesta tasca. I molt bé, des d'aquí els vull agrair la seva solidaritat, la seva generositat. Són uns joves, nois i noies, que estan treballant molt bé i estan treballant cada dia. Estem molt agraïts i realment han sigut un puntal. També vull agrair a l'Ajuntament, a la Fundació Sanitària Mollet i a la Creu Roja perquè hem col·laborat conjuntament a que els nostres projectes tiressin endavant. El menjador social ja és un projecte que col·labora l'Ajuntament, ja normalment col·labora l'Ajuntament i la Fundació Sanitària. La Fundació Sanitària és el que ens dona els àpats cada dia. Però aquesta vegada, clar, al no poder-se desplaçar al menjador social, ens ha facilitat els àpats en carmanyoles. I això ens anà molt bé perquè podíem fer els àpats a casa seva. Els que podien els venien a buscar, però les persones més grans, més vulnerables, doncs es quedaven en els seus domicilis o a les seves pensions. La Creu Roja, en aquest cas, ens han coordinat per tal que ens venien a buscar aquests àpats i els portaven als domicilis i a les pensions. També l'Ajuntament, com sempre, ens ha coordinat i, veient les necessitats que hi havia cada vegada més, doncs vam ampliar el nostre horari d'entrega d'aliments. L'Ajuntament ha col·laborat en facilitar-nos més aliments, facilitar-nos productes de neteja, d'higiene i també, últimament, en personal, per tal de garantir que les cues que es formen tingués un distanciament social, que es pogués guardar les distàncies. I això ens ha anat molt bé, i persones que ens estan ajudant ara actualment. Per tant, vull agrair personalment perquè estem treballant tots junts i bé. També vull agrair a moltes entitats de Mollet i empreses que han col·laborat amb els seus donatius quan vam veure que les coses estaven ja augmentant aquesta demanda. Des d'aquí un agraïment, no els diré tots perquè me'ls deixaria i no és així. Jo crec que a totes les poblacions ha passat el mateix. La referent tècnic nostra d'acollida és la Pilar Tatxer. La Pilar hem estat coordinats pràcticament cada dia telefònicament i si no, m'està parlant i m'ha comentat que les altres càritas actuen de la mateixa manera. Els seus serveis essencials bàsicament ha sigut l'entrega d'aliments i també ho han fet coordinats amb l'Ajuntament i altres entitats del poble i em comenta que també tenen dificultats com tenim nosaltres, que hi ha una major demanda però estan fent també tot el que poden. Bé, estem treballant molt, la feina s'ha multiplicat, ens arriben demandes d'aliments, ens arriben demandes d'ajuts per problemes d'ajuts de la llar, de pagar un rebut, ajudar amb algun lloguer, alguna cosa. Això la Pilar ho sap perfectament, els ajuts, i aquí és l'hora de demanar la vostra col·laboració. Catalunya és un país solidari. Tots els que estem vivint i treballant
a Catalunya hem demostrat moltes vegades, en moltes ocasions, que som molt solidaris. Doncs nosaltres tornem a demanar la vostra solidaritat. Qualsevol gest compta, per petit que sigui. Necessitem diners, necessitem ajuts d'aliment. Si voleu col·laborar, podeu fer-ho a través o bé de Càritas Diocesana de Terrassa o bé les Càritas parroquials. El nostre lema és ajuda'ns a ajudar. Sense la vostra ajuda, nosaltres ens seria molt difícil. Bé, us vull agrair tot l'esforç que esteu fent tots i esperem que aviat això s'acabi o puguem fer una vida ja més normal, puguem obrir els nostres projectes, obrir les portes de bat a bat de Càritas, que és el que a nosaltres ens agrada, poder tractar la gent de tu a tu i mirar-nos a la cara i als ulls. Moltes gràcies a tots.